Els jugadors de l'Avià es van desfer per 2-0 del Sant Cristòbal en partit de Lliga celebrat al camp de l'Avià el passat diumenge. El resultat és boníssim perquè l'Avià suma 3 punts contra un rival directe que està situat ara mateix per sobre d'ells. En concret, la classificació està encapçalada pel Figueres amb 51 punts, segueix Palamós i Mollet amb 48 i 44 punts, Vilassar i Sant Cristòbal en tenen 41 i després segueix l'Avià amb 38 punts. Això vol dir que l'Avià té moltes possibilitats per quedar en les tres primeres posicions de la Lliga, ja que està a 6 punts del tercer i podria jugar-se el pujar de categoria. El president del club, Ramon Prat, es mostra optimista, ja que el club sempre ha donat la cara especialment a la recta final del campionat. El diumenge l'Avià va sortir a per totes des del primer minut aconseguint 2 gols molt treballats pels jugadors. L'afecció aquest any, segons Prat, omple més el camp de futbol, ja que la categoria fa que es juguin partits amb equips de molta qualitat i renom, amb jugades elaborades i interessants. L'Avià encara té per endavant uns 10 partits de Lliga, on es decidiran les primeres posicions. No fallar a casa és molt important, però també emportar-se els 3 punts en camps considerats fàcils.